Enterro de la sardina. Ves bé, he de recordar el que precisament demà és el dimecres. És el dia que fèiem l'enterro de la sardina. Llavors, en aquella època, quan jo era petita, anàvem cap a la Font dels Ocellets, era un dia festiu a l'escola, i llavors amb els pares o amb la gent més gran o uns veïns anaven tots cap a la Font dels Ocellets amb el berenar, amb un entrepà o una truita o el que bonament es podia a casa. Una vegada allà, doncs es feia, es berenava, es menjava i s'enterrava la sardina. La sardina, naturalment, es la menjava, el que es feia és enterrar només el que era la raspa de la sardina. Es feia també per allà un simulacro de l'enterro de la sardina amb una caixeta d'enterrament i es feia com una mica de passeig per allà i fent com el ploraner, que si s'ha mort la sardina, i en fi, era una festa que per mi m'ha quedat molt gravada perquè era molt bonic. La mare a casa ens preparava perquè això s'anava amb la sardina penjant. Llavors es portava una canya, a la punta de la canya es penjava la sardina, algú li posava a la sardina una miqueta de fandilla, com si fos la sardina vestideta, i anaves amb la canya penjada així a l'ombro i anaves tot caminant i així s'ajuntava tota la quitxalla del barri que pujaven a una hora més o menys molt igual tots, com una espècie de processó cap a la Font dels Ocellets. I allà fèiem la festa, berenàvem i fèiem la festa adequada. Recordeu alguna cançó especial d'aquell dia? No, jo de cançó ja no. Fèiem però els crios jugant i fent coses. La sardina, ai, que s'ha mort la sardina, una mica de cosa d'aquesta, el que diu ella. L'Encarna anava dient que tu aquest record no el comparties. Sent del mateix barri, de la Torrassa, tu no anaves a la Font dels Ocellets. No tinc massa... Pues anava moltíssima gent, jo pensava que anava tothom. Molta gent anava. No ho he celebrat massa perquè jo anava al col·legi de monges i això no es celebrava massa. No tinc massa records d'això. Del dimecres de centre, no? Sí, dimecres de centre, sí. Bueno, l'últim dia del Carnestoltes. És l'últim dia, sí. Jo aquesta setmana estic a disfressar el diumenge. I a partir d'aquest dia és l'inici de la Quaresma, no? Sí. Ara fan els bunyols el divendres i el dimecres fan bunyols de Quaresma. Estan boníssims els bunyols, a mi m'encantarà aquesta vent, diguéssim. Consuelo, tu conserves algun record del dia de l'enterrament de la sardina des del teu poble? Yo en el pueblo sí. Un poble de Cuenca. Una vez que tengo el recuerdo de que iban 4 o 5 mujeres vestidas de negro y entonces con una caja simulando una caja de difuntos y iban como llorando porque se había muerto la sardina y la llevaban a enterrar. Pero no tengo más recuerdos, nada más que eso, me acuerdo así un poquito, pero no lo he visto nunca más. I la Emília, que era una nena de Collblanc, de la mateixa manera que a la part de la Torrassa s'anava a la Font dels Ocellets, vosaltres anàveu, Emília, per Can Rigal? Sí, per Can Rigal, a part de dalt anàvem tota una colla amb les mares, que potser eren 6 o 7 les que tenien més relació, i els crios, i portàvem la sardina a la canya, i el que diu ella, vestida, perquè jo sempre portava la canya, diguéssim, la sardina vestida i amb la canya portàvem tot el camí fins allà i llavors a vegades la tronjàvem la pell, la pelàvem i el que deia ella, portàvem pa amb tomàquet i es menjava amb la sardina i s'enterrava el resto i fotíem una miqueta de broma ja, ai que s'ha mort la sardineta, plorant una miqueta i el que fèiem de brometa, portàvem allà unes botelletes d'aigua o de Coca-Cola, el que fos, i preníem allò i fèiem la broma, jugàvem per allà, després si n'hi havia pilotes o el que fos un rato, s'entreteníem i després mira cap a casa una altra vegada a la tarda. Així està. I és un dia que conserveu a la memòria com un dia molt maco. Sí, jo el conservo a la memòria. Jo també. Disfressar-me en aquella època, el que era disfressar-me no. En aquella època disfress no. La sardina sí, era més important. El disfress no s'usava tant, perquè també estava prohibit també, i no s'usava.
Amb el poble, la meva àvia sí que diu que tenia molta gràcia, diu, potser jo me li semblo amb ella, perquè jo ara em disfrasso i agafo qualsevol cosa que em diuen, és que tu, la meva cosina, en seguida muntes qualsevol disfraç. I, bueno, em fa gràcia, la veritat. Ara m'he disfressat i m'has vist de... T'hem vist, t'hem vist. En aquelles èpoques Sí. estava prohibida. Veiem que envies fotos disfressades. Sí. Tu, Trini, recordes? sí, Tens algun record? Que tinc Perdona, disfressada, Emilia. A la meva infantesa no, porque el soc del sur i aleshores allí lo de la sardina no se sabia res. També anava a col·legi de Montse. Aquí posa la meva filla, però era la meva filla els preparatiu i anava al col·legi. I a partir d'ahir ja ho fèiem, però jo no veia res, perquè tenia que treballar així mateix. Aleshores sí que s'ho passaven bé, però és ella, no era jo. Jo li preparava, li comprava i li donava el necessari per la festa. Molt bé. I res més. Aquests records. És una altra generació ja. Molt bé.